la Bienal, presento 3 obres diferents, totes estan relacionades amb lo fotogràfic, amb lo biogràfic, amb temes de gènere, temes queers, temes corporals, identitaris. I sí, hi ha com 2 treballs que parteixen de l'arxiu, d'imatges d'arxiu, un des d'imatges de la meva pròpia família, fotografies de la meva pròpia família, i el treball que tenim aquí darrere meu són imatges, també mesclar una mica lo personal, biogràfic, imatges de la meva família, imatges pròpies, autorretrats, amb imatges d'arxiu que he extret de diferents llibres històrics sobre el transvestisme, la transsexualitat, i van combinats amb una sèrie d'extractes apropiats textuals que parteixen des de notícies actuals de diaris, des de històries des del segle XV fins a l'actualitat, tot és al voltant de temes de transvestisme i transsexualitat una mica. Fa 10 anys que resideix a Berlín i actualment la meva pràctica segueix una mica amb la mateixa línia de treball, amb el fotogràfic, però estic incorporant força el treball videogràfic. Sobretot ara mateix estic treballant amb suports de Super 8 i suports analògics de vídeo. Estic treballant amb una nova peça amb la que mesclo diferents aspectes que han aparegut en els meus darrers anys de treball, com és el retrat, lo corporal, amb el suport textual, treballant una mica sobre lo corporal en el text i mesclant aquestes 2 idees de lo textual i lo corporal. I ja em plantejo seguir amb aquesta línia de treball ara mateix i seguiré a Berlín